Comencem. Benvinguts i benvingudes al Pati Llimona. Gràcies per acceptar la invitació del Departament de Justícia per assistir a aquestes jornades que versaran sobre la justícia restaurativa com una aposta de futur i que també hem titulat precisament d'un servei pioner a un dret de la ciutadania. Per què? Doncs perquè el que volem sobretot és subratllar el valor de la justícia restaurativa i també del Servei Català de Justícia Restaurativa, que és un servei que és referència internacional, que ha estat pioner, però que segurament també després de 25 anys, amb tot el bagatge, amb tota l'experiència, el que necessita és una mirada doncs, a llarg termini per també actualitzar i permetre que continuï sent aquest model de referència actualitzat també a les necessitats d'una justícia del segle XXI. Per aquest motiu, també, en aquesta primera taula dedicarem un espai a explicar els punts més importants o més interessants d'un document que ha treballat l'equip del departament en el darrer any i mig, que porta per títol Estratègia 2030, justament amb aquest objectiu d'universalitzar el servei. Per tant, comencem amb aquesta primera taula. Us presento també a les ponents. D'una banda, la Gisela Tors, ella és la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil. Moltes gràcies per ser avui aquí. La consellera de Justícia, Drets i Memòria, Gemma Ubasar, benvinguda també. Al seu costat, la Lídia Serratusell, és cap de l'àrea de reparació i atenció a la víctima del Departament de Justícia. I al seu costat també, per tancar aquesta taula, la senyora Lídia Llora, que també és la cap del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Justícia Juvenil a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Justícia. Comencem fent una mica un marc general, donant pas a la Gisela Torns. Quan diem que a Catalunya tenim un servei públic de justícia restaurativa, a què ens referim? Perquè quin és el servei que estem donant actualment? Bé, molt bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos. No, amb aquest dia tan bonic intentarem concentrar-nos, no? Sent divendres i poder doncs, una mica fer aquestes grans pinzellades, no? de què és el que estem fent ara amb aquests serveis. Doncs bé, no? Des del Departament de Justícia i en concret des de la Direcció General doncs, disposem, com bé sabeu, de dos programes de justícia restaurativa de llarg recorregut i amb experiència contrastada dels seus professionals, uns programes que estan vinculats justament a l'estructura de la Direcció General a través doncs, de dos serveis. No? A l'àmbit de la jurisdicció de menors doncs, hi ha l'ESMAT, no? I a partir d'aquí doncs, l'inici del programa és als anys 90 i l'altre àmbit on tenim el programa, la jurisdicció ordinària, és en l'àmbit de l'ARAP, de l'Àrea de Reparació i Atenció a la Víctima, on, inspirat amb el model de justícia juvenil, doncs, s'estira el programa a partir de l'any 98. A partir d'aquí, doncs bé, els programes el que intenten és justament no, aquesta alternativa, aquesta complementarietat, el que entenem com a justícia tradicional i partint com a premissa, no, i sintetitzaré molt, no, el fet delictiu lesiona, danya les persones i a les seves relacions amb el seu entorn i, per tant, el que promou aquests programes és justament doncs, treballar amb totes aquestes parts no, vinculades amb el delicte i a partir d'aquí doncs, abordar aquest problema compartit d'aquest fet delictiu a través doncs, dels seus mediadors i mediadores, facilitadors, en els quals doncs, amb una escolta activa es planteja no, quina és la millor metodologia no, a nivell restauratiu en cada un dels casos i a partir d'aquí doncs, fer aquest abordatge amb una participació voluntària de totes les parts que també poden determinar en quin moment, si ho consideren oportú, deixen aquest procés d'acompanyament. En si el programa el que planteja i el que aporta, treballaríem amb quatre eixos no, principals, no, hi ha evidentment la víctima, el victimari i l'entorn i evidentment tot el sistema judicial per marcar els nodes més rellevants, aportant justament a la víctima, no, situant-la al mig de tot el procés, al centre de tot el procés, permetent-li no, que hi hagi un espai segur de reflexió, d'acompanyament, d'escolta, de confidencialitat, on pugui justament no, sentir-se cobertes les seves necessitats emocionals, materials, si s'escau, apoderant-la justament per doncs,
enfrontar-se davant doncs, de l'agressor, del victimari i, evidentment, totes les seves pors del dany causat i recuperar, en certa mesura, una mica el control de la seva vida. Pel que fa al victimari. El victimari, doncs, el propi programa, el que aporta és justament no? aquest reconeixement, aquest treball pel reconeixement no? de la seva responsabilitat envers el dany causat, també deixant un paper, de, un espai per escoltar les seves emocions, no? els seus remordiments, si cal també no? l'espai per la disculpa i alhora també no? treballar amb aquesta reparació no? del dany causat en la víctima i, si és possible, fer un tancament del procés no? A partir del delicte no? causat. Pel sistema judicial, no? que dèiem, doncs justament aquí es planteja no? treballar incorporant no? noves fórmules de justícia penal justament que promoguin doncs, aquests dos elements claus, no? Que és la reparació i alhora la responsabilització del victimari i també, no? per què no dir-ho, alleujar les càrregues no? a nivell d'expedients que arriben als jutjats. I per últim, doncs, tindríem l'entorn. No? Aquí també hi ha un paper per part del programa important no? de coneixement d'alternatives de justícia i alhora no? també amb tota la honestedat, no? amb la voluntat d'intentar incidir en la reducció de la conflictivitat social. I com ha evolucionat el servei? Perquè no? dèiem que tenim un servei que justament enguany ha fet aquests 25 anys, però segurament, tal com el coneixem ara, doncs, s'ha anat construint no? el servei que coneixem ara. Bé, no? si em permets, faré no? una mica d'enfoc en tres blocs, no? una mica fins on hem arribat, per també parlar de l'estructura, no? de l'organització del model. Hi ha un model diferenciat en l'àmbit de la jurisdicció de menors i la jurisdicció d'adults i després fer una mica de flash de les darreres dades que tenim. Bé, no? sintetitzant-ho molt moltíssim, tenim una primera etapa no? pràcticament dels 90 fins als avançats als 2000, en els quals doncs, són pilots que van avançant cap a un programa on també les nomenclatures dels propis programes van variant amb les dues jurisdiccions fins al punt no? d'inflexió que és a partir no? de la regulació diguem-ne de la mediació penal com a tal. No? Tenim la llei 5-2000 no? a nivell de la responsabilitat no? del penal dels menors i després, evidentment, amb la 4-2015, amb l'Estatut de la Víctima. Aquest és un punt d'inflexió en el qual doncs, justament els programes ja passen a consolidar-se i alhora també tenen un abast no? ja territorialitzat. A partir d'aquí, no? el que dèiem, dos models diferenciats a nivell d'estructura administrativa. No? Tenim l'àmbit de la gestió de la jurisdicció d'adults en el qual doncs, la prestació d'aquest servei es basa a partir d'un contracte, un contracte de serveis amb una entitat del tercer sector que avui ens acompanyen, la Fundació AGI, que ens ha permès en data actual, actualíssima, doncs, ampliar aquest servei i alhora per tot el territori i alhora doncs, impulsar aquest avanç cap a la universalització que plantejaves a Tarragona i Terres de l'Ebre. I aquí permeteu-me, abans de passar a l'àmbit de menors, no? dir que doncs, bé, en el recorregut d'aquest mandat no? penso que hem posat molt el focus no? en aquest àmbit. No? Hi ha hagut doncs, una escletxa d'oportunitat i aquí també agrair a la consellera no? el seu lideratge, on justament no? l'any 23 doncs, vam poder celebrar els 25 anys no? d'aquest programa i fer moltes jornades, moltes sessions i alhora poder fer doncs, un llibre que recull tot aquest històric no? d'experiència viscuda. I bé, doncs això, hem estat doncs, aprofitant aquesta oportunitat per posar en agenda, jo crec que és important, no? en l'agenda del departament, aquest focus. No? I, per tant, doncs, avui no em vull estar de dir-ho també públicament. En l'àmbit dels menors, ens trobem justament doncs, amb un servei no? vinculat a estructura i, per tant, doncs, és professionals, funcionaris de l'administració
I ens ha permès, amb aquest mandat curt, no, poder dimensionar justament el servei, doncs, que està avançant amb la mesura que pot, no, molt esforç, cap a, doncs, justament, no només treballar sobretot, no, en fase d'instrucció, sinó en fase d'execució, amb moltes dificultats, i per tant també agrair, no, l'empenta en el que estan incidint. Val? I alhora, també aprofito per subratllar amb aquestes dades que us plantejava, no? Pensem que en l'àmbit de menors, pràcticament dels 6.000 menors que passen pel sistema de justícia juvenil, el 30% passa pel programa de justícia restaurativa. Per tant, estem en unes xifres prou rellevants, no, en l'àmbit de la jurisdicció de menors. I per últim, aquestes dades que m'agradaria, doncs, també posar el focus, no? Ens donen les dades del 23, no? I així podem veure una mica la dimensió de la intervenció en aquests programes. Justament, no, amb la jurisdicció d'adults, doncs, l'any 23, no, a nivell de casos, finalitzats en aquest programa, doncs, van passar 2.246, bueno, van ser 2.246 processos, dels quals, les parts es van mantenir fins al final, per tant, no va haver-hi desistiment, un 64%. Per tant, són dades prou rellevants i bàsicament amb delictes, no, vinculats a lesions, patrimoni i contra la llibertat. I en el cas de l'àmbit de menors, doncs, xifres una miqueta més altes, 3.096 processos, no, l'any 23, on el 82,6%, no, van finalitzar aquest procés restauratiu, també una mica desordenadament, no, però amb la mateixa casuística de fets delictius, no, lesions, patrimoni, lesions i contra la llibertat. Doncs aterrem una mica més en com es treballa, no? I quines són les peculiaritats de les dues jurisdiccions, i comencem, si us sembla, per l'àmbit de menors. Quan i com, no, s'inicia un procés de justícia restaurativa en aquest àmbit, i també quines peculiaritats té el fet de treballar amb menors? Nosaltres, com ja s'ha dit, fa molt de temps que estem treballant en justícia restaurativa. Abans en dèiem mediació, no? Fa 34 anys. I vam començar en aquell moment sense cap base legal, perquè no existia. I malgrat això, vam tirar endavant ja alguns processos, però és sobretot a partir de la llei 5/2000, en què tenim una base legal molt sòlida, diria jo, i que ens ha permès que la mediació, la justícia restaurativa, la reparació a la víctima, tingui una habitació pròpia, no? Diguéssim, dins del que és el sistema de justícia juvenil, que quasi no es pugui concebre el sistema de justícia juvenil sense la possibilitat de poder participar en un procés de justícia restaurativa. Llavors, quan el fem? Doncs mira, sempre que podem. Sempre que es donen les condicions, oferim la possibilitat als joves de participar en un procés de justícia restaurativa. Tenim l'article 19 de la llei que parla de la part presentencial, de la possibilitat de poder desenvolupar un procés durant la instrucció del procediment. Tenim també l'article 51.3, que és la que parla de la fase d'execució, de la possibilitat de reparar la víctima mentre està executant una mesura, mentre el jove ha estat condemnat per un altre, pels fets. La immensa majoria de vegades, és a dir, de manera abrumadora, nosaltres hem intervingut durant tots aquests anys en fase d'instrucció, en fase presentencial i de manera alternativa al procediment judicial, perquè dintre del que és justícia juvenil hi ha el principi d'oportunitat que li permet a la Fiscalia desistir de la continuació de l'expedient. I nosaltres intervenim sempre que rebem a l'ofici del fiscal, o sigui, els casos ens els deriva el fiscal, i ens diu si pels fets és possible que no es continuï endavant amb el procediment que s'ha iniciat. Perquè l'article 19 limita la possibilitat de que sigui alternativa en funció de la gravetat dels fets. És a dir, si hi ha intimidació o violència, no podria ser alternatiu a la via judicial. Això no vol dir que no puguem oferir igual, de fet ho fem. És a dir, quan el fiscal ens diu, mira, per aquests fets són massa greus perquè això pugui ser alternatiu a la via judicial, nosaltres expliquem igual, oferim la possibilitat al jove, a les famílies, als advocats, que els citem també, i si malgrat que estan informats que aquest procediment continuarà endavant,
doncs fem la via de la reparació de manera paral·lela. Per una banda, saben que hi haurà el procés judicial, però de manera complementària, igualment, oferim la possibilitat de participar perquè totes les víctimes tenen el dret de poder ser reparades, independentment del circuit judicial que pugui tenir el jove. Les dades són les que acaba de dir la directora. El que tenim més fluix és la part amb execució, la fase amb execució. Estem intentant impulsar-la amb un projecte per poder tirar endavant, però durant aquests anys han estat poquíssims els casos, comparativament amb els que s'han fet en fase presentencial, en què s'ha pogut dur a terme una reparació a la víctima mentre ja estava condemnat el menor. Ni els jutges, ni els fiscals, ni els advocats deriven de manera majoritària, ni tampoc els professionals que estan executant les mesures. Els tècnics de medi obert, en aquest cas, o els professionals de centres educatius, doncs hi ha dificultats perquè una vegada s'imposa la mesura educativa amb el menor, es pensi en la possibilitat de restaurar la víctima. Els esforços ja van dedicats a tota la intervenció educativa amb el propi menor. I estem amb això. Aquest seria un repte que ara tenim important. En adults, també jo crec que segurament hi ha un aprenentatge de tot el que fan els companys o els professionals que treballen amb menors, en aquest cas. De fet, el 98 s'inicia el programa, el pilot de mediació penal, agafant l'experiència que tenia l'equip de menors, amb gent de menors també, o sigui que es posa... A veure, aquí, ara. Potser hem de separar... Agafàvem el model de menors, una mica amb el que ells estaven fent, tota la metodologia, el model d'intervenció, compartíem també, compartim de fet base de dades, però sí que en tenim un hàndicap, que el seguim tenint, tot i que hem millorat, que és que nosaltres no tenim un marc legal que ens reguli i que ens digui això ho podeu fer i això no. Per tant, hem estat una mica imaginatius i creatius. Jo sempre ho dic que tenim un equip molt imaginatiu i creatiu i allà on tenim una escletxa d'oportunitat en el marc legal, allà que ens enganxem, i això és el que venem, que també és una de les dificultats no tenir aquest marc regulador. Sí que va haver-hi un punt d'oportunitat amb alguna reforma del Codi Penal, quan ja incorpora per primera vegada la paraula mediació, pel meu gust no ben incorporat, però ja surt, almenys sent alguna cosa, però sí amb l'Estatut de la Víctima del Delicte, que venia de la directiva europea, que aquí ja ens fa que les víctimes tenen dret al servei de justícia restaurativa, que ha d'haver-hi uns requisits i quines condicions, i amb les diferents recomanacions europees, que és el que nosaltres una mica ens està ordenant i anem seguint. Com a avantatge, que com que no hi ha aquest marc legal, és que qualsevol que vulgui pot sol·licitar participar en un procés de justícia restaurativa, tant les parts com els seus advocats, com els òrgans judicials, com els equips de l'àmbit d'execució penal, com altres entitats o serveis. Sí que tenim que la majoria de les peticions que ens arriben són dels òrgans judicials, perquè tenim òrgans judicials molt pro justícia restaurativa, d'altres que no ni volen sentir parlar i de què m'estàs parlant, i això és un hàndicap, quan en canvi el titular d'aquell partit judicial hem de tornar a vendre el producte. Sí que és cert que hem pogut fer poca difusió fins ara, perquè tampoc teníem la musculatura de l'equip, com per dir, igual si fem molta difusió ens va en contra. Ara que hi ha hagut aquesta aposta política, que també vull agrair especialment a la consellera i a tot l'equip directiu, aquesta aposta que s'ha fet d'impulsar i de poder ampliar i que tirem endavant el pilot de Tarragona i Terres de l'Ebre amb doblat a l'equip i volem arribar a totes les formes dels processos de justícia restaurativa i en totes les fases, penso que amb tota la difusió que s'està fent sí que arribarem a la ciutadania i als òrgans judicials. Un cop s'ha iniciat tot aquest procés, el tema és que a partir d'aquí els nostres professionals avaluen la informació que tenen, comencen amb unes entrevistes individuals. Generalment nosaltres des del 2015-2016 comencem amb la víctima perquè li hem de donar veu. Jo sempre dic que en una conferència europea
un dels popes de la justícia restaurativa, no? Perquè sempre es començava pel victimari. Deia, és que la víctima, si el victimari no vol, o nosaltres valorem que no, a la víctima ja no li doneu peu, estem decidint per ella. Per tant, la normativa europea, la directiva europea diu que és un dret, per tant, el que li hem de donar és la veu a la víctima. I vam dir, doncs canviem el model. Vale? I des de llavors, generalment, l'equip el que fa és primer contactar amb la víctima. En altres casos, contactarà amb el victimari, si no hi ha una persona física, si és una persona jurídica la víctima, o a vegades també es fan les trobades, les primeres sessions informatives de forma conjunta, doncs perquè hi ha una relació familiar, o perquè són denúncies creuades, o altres situacions que motivin. A partir d'aquí, l'equip valora quina és la millor o quina és la millor metodologia restaurativa que es pot aplicar, tenint en compte també les persones implicades, no només en l'atestat policial, que això ens dona una mica la foto d'allò, però darrere hi ha tota una història i tota una vivència. I clar, s'ha de posar en valor que per poder fer tot això, si no tenim professionals altament qualificats i especialitzats, això no es pot desenvolupar. Han de tenir altres competències professionals de comunicació, de tolerància, d'empatia, d'escolta activa, de saber-se posar, de gestionar els tempos, de saber respectar en cada moment el que necessiten les persones i fer, que sempre ho diuen, no? La feina més difícil és equilibrar aquestes parts que sovint venen desequilibrades. M'agradaria aturar-me un moment en l'experiència de la víctima, perquè precisament no, la justícia restaurativa aquí és on posa el focus, a diferència segurament no, de la justícia ordinària, no? I sobretot també perquè un dels sentits de fer sessions com aquestes també és fer pedagogia, no, en positiu, i això ens costa a vegades, no, quan volem defensar l'ús de la justícia restaurativa en segons quins interlocutors. No? I sí que m'agradaria que vosaltres, no, que esteu al capdavant dels equips, no, que estan en contacte amb la víctima, ens expliquéssiu quina és l'experiència, és a dir, quina és la vivència, el valor afegit, que fins i tot en processos on hi ha un desistiment o on no arriben a un acord entre les parts, no? Quina és l'experiència de la víctima? Continua sent positiu el fet només de poder obrir aquesta finestra? Sí, jo crec que sí, que continua sent altament positiva, perquè l'abordatge, o sigui, la intervenció que es fa amb les víctimes des del la justícia restaurativa no té res a veure amb la intervenció que es fa des del procediment judicial tradicional, diguéssim. No? La víctima en un procés de justícia restaurativa pot dir la seva narració amb les paraules que ella consideri, pot tenir un relat des del principi del que va passar fins al final, cosa que això en absolut passa amb un judici, per exemple. Comptar amb professionals especialitzats, no?, amb l'escolta activa del dany que s'ha produït a la víctima, del patiment que tenen, doncs, la immensa majoria de víctimes. Pot expressar quines són les necessitats que té, pot dir quines són les conseqüències, no?, del delicte que ha sofert, com li agradaria que la justícia respongués, que passés. És a dir, es converteix en protagonista del seu dany, de la manera com vol afrontar-ho. No? I jo crec que això són elements que, encara que finalment l'infractor, pel que sigui, no estigui en condicions de poder fer un procés restauratiu, tenen valor en si mateix, perquè recuperen el control de la seva vida, no?, moltes vegades, a partir d'això. Òbviament que jo crec que és ideal que es pugui fer un procés amb la persona que ha tingut que ha fet el delicte, no? Això és l'ideal, són per nosaltres, no? Per tots els que treballem en justícia restaurativa, és poder tenir una trobada entre una part i l'altra. Però inclús quan no es té, doncs jo crec que val la pena la justícia restaurativa restaura també a les víctimes amb els valors que li aporta. Una qüestió, jo només afegiria. Vale. Dic, ja només afegiria una cosa que moltes vegades diuen les víctimes a l'equip, no? I que m'ho traslladen, diu, per fi algú m'ha donat peu, per fi algú m'ha preguntat com estàs, què necessites, i això ho resumeix tot. O sigui, encara que només treballem amb ella, només que li fem aquestes primeres entrevistes i podem, ja només poder explicar el que li ha passat i com se sent i què és el que necessita, que això
no perquè els jutges no siguin empàtics o no tinguin capacitat d'escolta, és que el procediment judicial no ho permet. No? Llavors, a dir, necessito saber, necessito conèixer. Doncs això, la frase és, per fi algú m'ha donat peu i m'ha preguntat què tal. Jo, de totes maneres, volia és reparar la víctima, no? Però la justícia restaurativa té en compte totes les parts implicades amb el delicte, és a dir, els joves o els adults, les persones que han estat denunciades o condemnades, també s'ha de tenir en compte les seves necessitats. És a dir, la justícia restaurativa és un procés que aborda la conducta delictiva atenent a les necessitats de tots els implicats, dels denunciats, dels denunciants, de la comunitat més propera, també, perquè hi ha conseqüències, no? També per les famílies, per l'entorn, pels amics, quan es produeix un delicte. Llavors, és veritat que l'objectiu és la reparació de la víctima, però crec que també és cert que no podem només... O sigui, que hem de valorar tots els actors, en aquest cas, implicats, no? Perquè decideixen de manera conjunta què faran, no? A partir de les conseqüències que ha tingut el delicte, i és entre tots que ho decideixen. És que m'agradaria també, ja han sortit, però que apuntéssiu quins són els principals reptes, no, que ens afrontem ara en els propers temps en aquest àmbit. Hem parlat de la part de justícia restaurativa en fase d'execució i jo crec que un repte que és comú, crec, a tota la justícia restaurativa amb els dos àmbits és el desconeixement que hi ha per part de la ciutadania en general. No? Tothom quan posa una denúncia, el primer que se li acut és aquí hi haurà un judici i el jutge dirà el que hi haurà la sanció, no? A l'infractor. I això és l'imaginari que té tothom, no? I això costa molt de trencar, jo crec. És a dir, sempre hem de... Bueno, això existeix, però també hi ha una altra manera diferent, però ningú ve, no? Cap víctima ni cap infractor acudeixen a la justícia pensant... Bueno, també tinc la possibilitat de participar en un procés restauratiu i crec que això és un repte que hauríem de tenir de difusió, de contínuament, no? Instaurar amb la ciutadania, amb totes les persones, que aquesta possibilitat és igual de vàlida o més que la de justícia tradicional. M'atreviria a dir que el repte en adults és el mateix? Sí. Un dels reptes. Un dels reptes. Un dels reptes, bueno... A part d'incidir més en l'àmbit d'execució penal, que sí que bueno, estem fent passes i estem fent treball amb centres penitenciaris i ara també iniciarem amb els equips de mesures penals alternatives, em sumo totalment a la difusió perquè és continu el que s'ha d'anar fent. També incidiria, i suposo que la Lídia també ho compartirà amb mi, no? Que realment definim ben bé què significa la justícia restaurativa. Se'n parla molt de justícia restaurativa i no tot és justícia restaurativa, o sigui que també l'enquadrem. I després, en l'àmbit d'adults tenim un repte, que és que no els òrgans judicials no vegin que la justícia restaurativa només pot ser útil o només serveix en delictes lleus, no? Perquè se suposa que l'impacte amb la víctima és menor, cosa que no, i que ja, bueno, pues, s'arribaria a un acord, la repara emocionalment o materialment i li alleugerim tota la càrrega del procediment. Com ens diuen els nostres companys del Fòrum Europeu i com altres, i tot el marc teòric que hi ha, on realment té el seu valor la justícia restaurativa i l'impacte que pot tenir són amb els delictes greus, i hem d'anar cap aquí. És on realment té la seva capacitat reparadora, la seva capacitat sanadora, però també la capacitat de responsabilitzar el victimari, no? I de disminuir aquella reincidència delictiva o el desistiment en cometre. No? I hem d'anar cap aquí, no? Perquè a vegades sembla que, bueno, com que és un delicte lleu, que és el que ens arriba, pues, cap a justícia restaurativa. No? I com bueno, l'altre dia que parlàvem amb la Lídia, a vegades fem servir la justícia restaurativa i matem a canonades mosques, no? I potser pues, la mosca la mates amb un cop de paper, però altres coses sí que serveixen. Consellera, sempre hem dit que precisament això, la justícia restaurativa era una de les línies estratègiques d'aquest equip. Per què aquesta, si em permet dir, obsessió en situar la justícia restaurativa en la centralitat de l'acció de govern del departament? Sí, bueno, jo primer volia començar agraint l'assistència de tots vosaltres. Realment aquesta sala fa molt goig. Jo crec que podem estar molt contents i molt contentes de veure tantes cares amigues, tantes cares activistes, tantes cares
compromeses. De fet, en aquesta sala jo crec que hi ha el coneixement i la pràctica de la justícia restaurativa del país i crec que aquí hi ha molt coneixement, molta intel·ligència sobre la temàtica. Jo parlaré una mica des de la humilitat de tenir aquí davant experts i expertes que en el dia a dia doncs, heu tirat endavant pràctiques restauratives que crec que ens situen doncs, a l'avantguarda, jo m'atreviria a dir, a l'avantguarda d'Europa. I per tant, jo des d'aquí, la veritat, és un goig veure aquesta sala. I jo diria, responent al que planteges, Ainhoa, jo diria que la justícia restaurativa es pot entendre o s'ha d'entendre des de dos registres que es troben, des d'un primer, des d'una mirada més filosòfica, un horitzó, la justícia restaurativa, un horitzó al que avançar, un horitzó, una via per pensar la justícia en ple segle XXI, transitada una, a vegades parlem, no?, de transitada una perspectiva més retributiva, una perspectiva restaurativa, transitar d'una lògica de la confrontació a una lògica del diàleg i l'acord, una justícia on fem que les parts siguin protagonistes, i per tant els donem un paper important a les parts, no externalitzem tota la gestió del conflicte i del dany, i també una justícia que camini cap a la deflació punitiva. I per tant, crec que aquesta mirada filosòfica és una de les, diríem, dels registres o de les excepcions de la justícia restaurativa. I després la segona, que baixa més, baixa la materialitat, baixa ja la pràctica, són les pràctiques concretes de justícia restaurativa que busquen aquesta restauració, aquesta reparació, que posen al centre la víctima i per tant, doncs treballen al voltant de la víctima buscant aquesta restauració, aquesta reparació, aquests serveis, aquestes experiències que acompanyen en l'àmbit penal, que com molt bé s'explicava abans, de llarg recorregut a Catalunya, doncs crec que és aquests serveis i aquestes experiències de justícia restaurativa. Jo diria, la justícia restaurativa, per què li hem donat tanta importància? Perquè té a veure amb la perspectiva garantista, la perspectiva welfarista que li hem volgut donar a la conselleria des de que hem arribat, des de l'inici del mandat. Però jo, a més a més, diria que no és res nou. La conselleria de Justícia és la conselleria garantista per excel·lència pels temes, les temàtiques que tracta, i crec que el que hem fet és posar un granet més de sorra a un treball que es venia realitzant de llarg recorregut, un treball que, com s'ha dit, les primeres experiències daten de 1990 i ja en aquell moment tenen aquesta visió, no? Aquesta, cap a on s'ha de caminar. Des de 1990 doncs, s'ha caminat molt i nosaltres hem posat el granet de sorra doncs, que ens pertocava també doncs, en aquest moment. El que fa aquest equip quan arriba al departament és encarregar una primera diagnosi treballada també internament i sobretot amb aquestes conclusions no construir aquesta estratègia 2030 no, que posa el focus en la universalització del servei. És a dir, estem dient que tenim un servei que ja funciona, però per què és important entendre quin és el matís o quin és l'objectiu d'universalitzar el servei? Quina és la diferència? Mm-hmm. Sí, bueno, com s'apuntava, vam ser Catalunya pioners en aquesta introducció de les pràctiques, el 90 amb justícia en l'àmbit de menors, el 98 en l'àmbit d'adults. Jo diria que aquest trànsit ha tingut un protagonisme especial tots els professionals, tots els tècnics de justícia restaurativa, responsables polítics, operadors jurídics i judicials, el teixit associatiu, que han anat impulsant aquest àmbit. I jo crec que com a país és una de les qüestions que podem estar molt orgullosos perquè al final ha sigut un treball cooperat. I ara, 25 anys després, diríem, del primer servei de justícia restaurativa d'adults, és moment de fer un salt qualitatiu, quantitatiu. Crec que estem en disposició,
perquè la justícia restaurativa esdevingui un dret de ciutadania, que totes les víctimes que desitgin puguin exercir el dret de ser reparades, puguin doncs poder accedir al servei de justícia restaurativa, no? Amb aquesta idea d'universalitzar el servei i, en definitiva, doncs, crear un dret més, no? Que és el dret a la justícia restaurativa. Com molt bé deies, Ainhoa, fa mesos que treballem, m'atreviria a dir més d'un any, vam fer un encàrrec a l'amic Eduardo Santos, expert reconegut en l'àmbit, m'atreviria a dir a nivell europeu, exconseller de Justícia, que ens ajudés a coordinar aquesta estratègia, una primera diagnosi de tot el que, d'on estàvem, què teníem a la casa, quins eren les potencialitats i quins eren els reptes, i a partir d'aquí doncs, dibuixar una estratègia mirant aquest 2030, dibuixar aquesta estratègia per poder anar fent aquest salt qualitatiu i quantitatiu que doncs, en diem la universalització del servei, la qualitat, l'eficiència del servei, caminar cap a un servei universalitzat, un servei de qualitat, un servei doncs, amb eficiència. No? I aquí, doncs, aquesta estratègia, jo crec que ja el mes de gener ja la teníem conclosa, eh? Hi ha algunes mesures d'aquesta estratègia que ja han començat a caminar i que avui una mica el que ens apleguem és per debatre sobre algunes d'aquestes mesures que han caminat i per parlar d'aquest horitzó de la universalització. No? Crec que la mesura estrella, que després ja també en parlarem més, és aquest pilot a Tarragona i a Terres de l'Ebre que testa una universalització i, per tant, es redimensiona el servei. Passem, si no m'equivoco, de 4 a 17 tècnics de justícia restaurativa amb l'acompanyament doncs de tota una campanya de difusió, de sensibilització, de treball conjunt amb altres operadors i que el que busca és dissenyar com s'ha de fer aquesta universalització, aquest pilot. Crec que també té molt valor que vagi acompanyat la implementació i l'avaluació tant de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya com de la Universitat Autònoma i el Centre d'Estudis per poder fer aquesta implementació i avaluació que ens permeti pensar aquesta universalització completa del servei a tot Catalunya. I per això doncs, parlem d'universalització, per caminar cap a aquesta idea de dret de ciutadania. De fet, el pilot de Tarragona, els professionals ja es van incorporar el mes d'abril, per tant, d'aquí un any probablement doncs, es podrà començar a tenir unes primeres conclusions que serviran precisament o han de servir per escalar, no?, i per redimensionar i pensar com ha de ser aquest servei universal a tot el territori. Quines mesures més contempla aquesta estratègia 2030? Que, per cert, també, els que no tingueu el document, a partir d'avui estarà penjat a la pàgina, a la web del departament, i si no ens podeu també contactar els companys de l'oficina de comunicació i us el farem arribar. Quines són aquestes principals mesures també que contempla aquesta estratègia? Sí, jo crec que la mesura estrella és aquest pilot que parlàvem abans, que és un pilot que es ve treballant de llarg recorregut. De fet, nosaltres quan l'equip arriba a la conselleria crec que és de les primeres decisions que prenem. L'equip, la Lídia al capdavant, té dissenyat ja aquest pilot i la primera decisió de la que prenem i que cal decidir és bueno, posem els recursos per tirar endavant aquest pilot. No? Aquest pilot suposa una inversió d'uns 800.000 euros i, per tant, doncs, aquesta injecció crec que és de les primeres decisions que prenem, però com us dic, que ve de llarg recorregut. O sigui, en el moment que prenem aquesta decisió ja hi ha un treball, ja s'ha treballat en dissenyar
com ha de ser aquest pilot. No? Altres mesures, conjuntament amb el pilot, hi ha un nou contracte amb l'entitat del tercer sector que busca també dignificar les condicions dels treballadors i treballadores. De fet, com no em cansaré de dir, tenim uns tècnics d'excel·lència amb un coneixement teòric i pràctic molt gran, i crec que aquest acompanyament doncs, en millorar les seves condicions laborals també és important i hem de seguir-hi treballant. Aconseguir el reconeixement legal de la justícia restaurativa en la jurisdicció d'adults també hi hem de treballar, és un marc normatiu espanyol, però hi hem d'empènyer i aquí doncs, hi estan treballant associacions, hi estan treballant grups parlamentaris, hi estan treballant governs autonòmics doncs, per construir aquest marc via una esmena a la futura llei d'eficiència, que crec que si la podem empènyer conjuntament doncs, tindre aquest reconeixement és potent, no? I també és una mesura d'aquesta estratègia. Consolidar i impulsar xarxes nacionals i internacionals de difusió, sensibilització en l'àmbit. Aquí vull aprofitar també per posar sobre la taula la declaració de Donosti, que és una aposta dels tres governs, jo diria que tenen més avançat la justícia restaurativa, els serveis de justícia restaurativa a l'Estat, al País Basc, Navarra i Catalunya, i com ens comprometem a treballar conjuntament per avançar de manera cooperada doncs, en portar lluny l'estratègia de justícia restaurativa, amb un nou protocol amb el poder judicial, una actualització del protocol que ja tenim, incorporant el que són les noves recomanacions europees i internacionals, entre altres doncs, incorporant la recomanació del Consell d'Europa del 2018, avançar en formació i avaluació, amb millor formació, amb eines d'avaluació, per tant, tota una sèrie de mesures que en l'estratègia estan més o menys perioditzades i que haurien d'anar-se acompanyant per poder arribar a bon port. Entre altres, també doncs, proposem una llei catalana, un cop tinguem el marc estatal dibuixat, una llei catalana doncs, que permeti endreçar tot l'àmbit, establir també doncs, circuits, protocols de manera més descriptives i fins i tot s'apunta doncs, l'estudi del que podria ser també una figura dins de l'administració catalana de tècnic en gestió de conflictes o un altre nom similar, però que contemplés aquesta expertise dins els llocs de treball de l'administració catalana. També l'estudi de la creació d'un possible organisme autònom o direcció general que específicament impulsi l'àmbit. Bueno, tota una sèrie de mesures que jo crec que poden fer avançar en l'àmbit i que la veritat bueno, són mesures que s'han de construir col·lectivament. L'administració hi té una part, però evidentment s'ha de construir amb els operadors jurídics i judicials, amb entitats del tercer sector, s'ha de construir de manera coordinada i cooperada. Doncs, si el sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies a totes quatre per haver fet primer aquest primer marc, també a la consellera per haver aterrat i fer aquesta pinzellada pel que és l'estratègia 2030. Ara els convidem a un cafè i seguim després de la pausa amb una mica més de contingut, d'acord? Moltes gràcies. Segona part de la jornada i comencem també amb un bloc doncs, dinàmic perquè precisament ens acompanyen els tècnics o una representació de l'equip tècnic de justícia restaurativa. Què és el que veurem en els propers minuts? Doncs coneixerem una mica
quin és el seu dia a dia, quins reptes afronten i també hi haurà una part de dramatització, de performance, no? D'algunes situacions que ells gestionen en l'àmbit del servei. Per tant, serà interessant també, abans hem tingut una contextualització d'on som a Catalunya pel que fa doncs, aquest servei de justícia restaurativa, 25 anys, hem posat la mirada al futur i ara ens anarem al dia a dia dels nostres tècnics per conèixer doncs, com treballen, quins reptes tenen i que també vosaltres podeu copsar doncs, quines són també aquests punts de valor afegit del servei que oferim, d'acord? Doncs vinga, endavant. Fins ara. Ara que el tren s'ha escapat i els viatgers són a nous paratges, el meu pensament recorda ràbies, pors, silencis foscos, crits, venjança. Ara me n'adono que només voldria recordar rialles, diàleg, compromís, responsabilitat, comunicació. Què ens va passar? Per què no som amics? Anem per una estació de tren recorrent les vigues de fusta, quan podríem fer equilibris per sobre els camins de ferro. Com dos funambulistes que han assajat el perill. Si ens haguéssim entès, si haguéssim dialogat, si ens haguéssim mirat als ulls, ara no tindríem aquest mal record. Els processos de justícia restaurativa haurien de ser considerats aplicables en qualsevol tipologia delictiva i descartar-ne únicament la seva viabilitat quan així ho recomani la situació específica de les parts implicades. Al segle XXI s'imposa un model de justícia penal més humà, més atent a les persones, a les seves circumstàncies i al context en què es produeixen els delictes. Estem obligats com a comunitat a oferir espais restauratius a les víctimes, espais on es fomenti el reconeixement, l'escolta activa i l'atenció a les seves necessitats. Bé. L'avantatge del programa de justícia restaurativa és que treballa d'una manera integral el delicte judicial, amb la víctima, el victimari, la comunitat o la seva xarxa social. Això ens dona una visió de conjunt per establir les línies de treball o per utilitzar diferents metodologies. Molt bé. En la pràctica de la justícia restaurativa, es treballa per tornar el protagonisme a les persones implicades en un conflicte o dany i que n'han estat afectades. Amb la pràctica, he pogut observar que les desigualtats de gènere també influeixen en la manera com les dones i els homes viuen, comparteixen i afronten els conflictes. Així, hi ha una tendència que és conseqüència de la cultura patriarcal. En nombrosos casos, els homes tendeixen a apropiar-se dels conflictes de les dones i això pot suposar una altra forma de victimització secundària. Sí, senyora. Facilitar amb algú t'exposa. T'exposa davant teu i davant de l'altre, per motius diferents. Perquè mostres com fas les coses i en ensenyar-ho, inevitablement, mires què fas davant dels ulls de l'altra persona. Escolti, hola, sóc la Manolita d'Empeus. He rebut una carta per venir a una entrevista amb vostè. Però vostès què fan? Mediacions? Em solucionaran el problema? Oh, no, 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 jo no vull parlar amb ell. Què, com tinc l'agenda? Ah, a veure, jo treballo tot el dia, però els dijous i divendres tinc lliure de 2 a 3. Ah, no, aquest mes no, que... M'han canviat, culpa de la companya, que es va tallar el dit i està de baixa. Però a les 7 de la tarda, el dilluns i els dimecres podria... Ai, no tinc que recollir els nens que van a karate. A les 8 del matí? No, no, tampoc, que faria tard a la feina. A les 6 els dimarts, potser? No, no. Que demani una hora de festa? Sí, home, però és clar que vull arreglar el nostre conflicte. I a les 9 de la nit, si ve a casa meva? Ah, que és una mica tard? Doncs quin servei és aquest, que no els hi va bé mai? Quan vaig haver de declarar, em van fer preguntes i em van demanar que recordés i fos sincera i amb detalls. És molt dur. Obrir una ferida que no sabia que fos tan gran i veure que mai l'havia cicatritzat. Veure que s'anava infectant a poc a poc.
Quin model de justícia volem? Al costat d'aquí està la justícia dels homes. Quan es tarda en donar una resposta judicial? La nostra administració de justícia pot amb tot? Tenim la perspectiva de que és just amb els dèbils? Quan celebrem un judici i dictem una sentència, fem justícia? O només aparentem fer justícia? Volem ser justos o ens limitem a aplicar la llei sense més objectius? Ens importa què sent o què pensa la víctima? Ens importa quin efecte produeix en l'autor del delicte la nostra sentència? Sabeu què em va passar l'altre dia? La part denunciant em diu que la lletrada de l'administració de justícia li va dir que la mediació era uns psicòlegs que podien atendre l'altra part i medicar-la, perquè el que necessitava l'altra part era medicació. Però t'has preguntat alguna vegada el que pensen els justiciables de tu? A mi m'ho expliquen. Em diuen que els tracteu molt malament, que no entenen el vostre llenguatge, que no els deixeu parlar i que no us compadiu ni enfatitzeu amb el sofriment humà. És que la nostra feina és difícil. Sabem que normalment les parts no surten satisfetes, però l'administració de justícia és complexa. Hem de respectar el nostre sistema de garanties i els drets fonamentals i amb eines clàssiques. Tenim una llei processal del segle XIX i estem enfonsats de papers. El sistema està saturat i només fem el que podem. Només faltaria que haguéssim de pensar en vestits a mida per cada justiciable. La dimensió grupal de l'equip és, sens dubte, el factor més important del programa, en el sentit que el grup és un tot emergent, que és més que la suma del que poden fer els seus participants de manera separada. Bon dia, benvingut al meu jutjat. De què se l'acusa? Senyor, se m'acusa d'haver fet les compres nadalenques amb anticipació. Home, però això no és un delicte. Amb quanta anticipació les va fer? Abans que obrissin la botiga. Marçal. Oportunitat. Acompanyament. Responsabilitat. Comunitat. Empoderament. Digui? ¿Es el Servicio de Meditación y Recuperación Social? No, es el Servicio de Justicia Restaurativa. ¿De qué? Endevinalla. 1. És un servei gratuït que hauria de conèixer tothom. 2. És present a diferents continents. 3. És un terme compost i té 20 lletres, de les quals 10 són vocals i 10 són consonants. 4. Comença per J i acaba per A. 5. Va. Per si encara no ho sabeu, us donaré una pista. Jo hi treballo. La recomanació 2018-8 del Consell d'Europa sobre justícia restaurativa estableix la necessitat d'incorporar el principi restauratiu en tots els espais de l'execució penal. Hágame el favor de poner atención a la primera cláusula de porque es muy importante. Dice que la parte contratante de la primera parte será considerada como la parte contratante de la primera parte. ¿Qué tal? Está muy bien, ¿eh? No, eso no está bien. Quisiera volver a oírlo. Dice que la parte contratante de la primera parte será considerada como parte contratante de la primera parte. Esta vez suena mejor, creo. Si quieres, se lo repito otra vez, ¿eh? Tan solo la primera parte. Bueno, dice que la parte contratante de la primera parte será contratante de la primera parte. No, solo la parte contratante de la primera parte, contratante de la primera parte. Bon dia. Vinc del Servei de Justícia Restaurativa a explicar-li com funciona el programa. I si vol derivar algun cas que cregui que necessita d'una atenció especial abans de judici. Que me hable en castellano. Cuando una conversación no es en español, la cierro. Haga el favor de salir de mi despacho. Digui, Justícia Restaurativa... Soy el Pepe, que no puedo venir, que me ha salido una improvisión. Dígaselo a Ana, la chiquita esa tan simpática, morenita y baja la andaluza. Justícia. Solidaritat i responsabilitat.
Respecte als drets humans. Generositat. Reparació. La mediació penal té límits per aplicar-se. Si ens centrem en el procés víctima-ofensor, identifiquem alguns d'aquests límits, entre els quals es recull la necessitat d'acompanyar les víctimes, la necessitat d'introduir en els processos restauratius persones de l'entorn de la víctima, així com de l'ofensor, i persones representants de la comunitat. Per tant, cada vegada més s'ha de treballar amb cercles, en conferencing i amb entrevistes reparadores. En casos de victimització greu, és imprescindible un procés de presa de consciència personal que requereix un temps perllongat i molt acompanyament. És necessari treballar amb la visualització de la trobada, així com amb les veus que aporten les persones de suport. ¿Y vosotros quiénes sois? La cara traviesa de la justicia. Hem d'estar atents a la pressió de les necessitats externes, com les presses dels advocats o les necessitats de l'èxit del cas, i neutralitzar-la. Cada part, cada facilitador i cada procés requereix el seu temps. Estava Moisès llegint al seu poble els manaments. Novè manament, no desitjaràs la dona d'altri, davant la qual cosa se sent la protesta general de la vila. Moisès aclareix. Això diu la llei. Esperem a veure què diu la jurisprudència. Un home va a un advocat. I vostè què cobra per una consulta ràpida? 100 euros per 3 preguntes. Vaja, és una mica car, no? Sí? I digui, quina és la seva tercera pregunta? Una cosa no és justa pel fet de ser llei. Ha de ser llei perquè és justa. Montesquieu. Si els ciutadans practiquessin més entre si el diàleg, no tindríem tanta necessitat de justícia. Aristòtil. És fàcil ser bo. El difícil és ser just. Víctor Hugo. Quatre característiques corresponen al jutge. Escoltar amablement, respondre sàviament, ponderar prudentment i decidir imparcialment. Sòcrates. Miquel Martí Pol. Pare nostre que esteu en el cel, si ha augmentat sovint el nostre sou, vingui a nosaltres la jornada de 7 hores, facis un xic la vostra voluntat, així com la d'aquells que sempre manen. En el nostre pa de cada dia, que es faci realitat l'estratègia de justícia restaurativa 2030. Perdoneu els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els dels nostres encarregats. I no ens deixeu caure a les mans de qualsevol. Ens advertiu-nos si s'apropa. Amén. Gràcies. Bé, jo crec que és evident que, a banda de que tenim molts amics dels companys que han sortit, també han donat o han evidenciat quin és el tarannà, no?, amb el que afronten el dia a dia i que és representatiu segurament de tota la feina que fan, amb quina empatia, amb quina capacitat de poder doncs, connectar amb el que tenen al davant, posar-se a conèixer també doncs, quins són els reptes. No? Estic fent una mica de temps perquè ara hem de microfonar els següents. Per tant, que si dic també alguna bajanada no m'ho tingueu en compte. Però vaja, moltes gràcies als 5, als companys de Justícia Restaurativa. Sabeu també que aquest equip doncs, està molt orgullós de la feina que feu i hem volgut també segurament acompanyar-vos de la millor manera possible durant aquest temps i deixar doncs, un full de ruta perquè a veure doncs, si aquesta estratègia de 2030 doncs, té continuïtat i segueix doncs, posant en valor i potenciant aquest servei. Ara jo també necessito que el meu company Carles em doni aquells papers que li he donat abans, perquè si no, la següent taula no sé tampoc ben bé com la moderarem, perquè una té capacitat d'improvisar fins a cert punt. I
ens deixareu doncs, un minutet, d'acord, perquè fem el procés de microfonar i en res, i en un minut doncs, continuem, d'acord? Vinga, canviem de registre una altra vegada. Passem al format taula debat convencional cap a la universalització del servei. Aquest és una mica doncs, l'eix que vertebrarà els següents minuts de conversa. Us presento també els ponents, la il·lustríssima senyora Carme Aguil, ella és magistrada de l'Audiència Provincial i també presidenta de GEMME, que si vol també després ens explicarà, però són uns activistes, magistrats, activistes que estan que promouen la justícia restaurativa i és l'entitat doncs, que els agrupa a tots. Al seu costat hi ha el senyor Eduardo Santos, que ell és exconseller de Justícia de Navarra, però a més també durant uns mesos ha estat assessor del departament i justament també és el coordinador de l'estratègia 2030 que hem presentat aquest matí. I al seu costat la Silvina Martins, que ella és coordinadora del programa de Justícia Restaurativa a Tarragona i Terres de l'Ebre, aquest programa que ara mateix també té aquesta experiència pilot que ens ha de permetre doncs, calibrar com podem fer que la justícia restaurativa no sigui una realitat o s'universalitzi arreu del territori, arreu del país. Comencem, si us sembla, amb l'Eduardo. Eduardo, el primer encàrrec que reps no, quan arribes aquí és el de fer aquesta diagnosi, no, el de veure on som, on és el servei en aquests moments i també doncs, començar a ajudar no, a dibuixar cap a on ha de créixer o com pot créixer el Servei de Justícia Restaurativa a Catalunya. Quin és el valor afegit d'aquest servei? Tu que te'l mires des de fora, no? Bueno, moltes gràcies a tothom. Voy a pedir disculpas porque me expreso mejor en castellano respondiendo a la pregunta de Ainhoa. Claro, a veces es mejor venir de fuera y catalizar algo que existe, pero yo en realidad lo único que he hecho es venir aquí, constatar que había un liderazgo muy claro por parte de Gemma, en este caso, a quien hay que agradecérselo por llevar hacia adelante la justicia restaurativa y convertirlo, digamos, en una política pública y en una política pública de país. Y con esos mimbres, realmente, yo lo único que he hecho es ponerme a escuchar. Y la situación era muy clara. Aquí había un servicio, como se ha comentado, desde hace 25 años, que estaba funcionando muy bien. Yo siempre digo que, además, hay profesionales excelentes, hay un ecosistema absolutamente brutal y basta con ver o pasear los ojos por esta sala, que no lo tiene nadie o prácticamente nadie. Y a partir de aquí, todo esto, yo creo que el único cometido que había que hacer era ordenarlo de alguna forma, meterle algunas horas de escucha, sencillamente pues para que la gente que aisladamente estaba trabajando en sus sitios pudiera articular o se pudiera articular al final una visión de conjunto y a partir de ahí decir, bueno, pues ¿cuál es el marco normativo internacional? Que lo tenemos, todas estas cosas que han pasado estos 25 años, ¿hacia dónde va la recomendación del Consejo de Europa? ¿Dónde va el Estatuto de Víctimas? ¿Dónde va la Directiva Europea de Víctimas? ¿O dónde va Naciones Unidas? Bueno, pues todo esto lo tenemos que poner aquí en relación con lo que ya tenemos, ordenarlo de una manera razonable y evolucionarlo de una manera natural hacia un servicio público, políticas públicas de calidad que nos marquen un distintivo de justicia como país y hacia donde queremos ir andando, ¿no? Con equidad, con universalización, como ya se ha dicho, y generando pues derechos de ciudadanía. Y conectando ahora, entrem un moment en el tema de l'estratègia, perquè bàsicament és el que has treballat durant aquests mesos. Quines creus que han de ser o quina creus que és l'ADN d'aquesta estratègia? És allò que realment dibuixa un salt qualitatiu. Bueno, yo creo que lo que dibuja un salto cualitativo es precisamente coger la justicia restaurativa como un modelo de justicia. Estamos muy acostumbrados a hablar de la justicia como un poder y está todos los días en el telediario, hoy mismo, en las portadas de los periódicos. Y en realidad yo, y desde mi experiencia además, soy muy pragmático. No hay derechos que no se sostengan con algo material o algo de personal, ¿no?
No hay nada que no lo sostengamos las personas y no lo sostengamos en nuestro día a día con nuestro trabajo. Y eso no se va en los grandes discursos. Si ya tenemos un modelo de justicia más o menos liberal establecido desde la Ilustración, lo que tenemos que hacer es evolucionarlo. Y yo creo que la virtualidad o la ventaja que tiene esta estrategia es que define un camino muy claro en medios materiales y personales que tiene que hacer el departamento con políticas concretas calendarizadas y además define un ecosistema en el ámbito catalán desde la formación, las universidades, la función pública, la colaboración con jueces y magistrados dentro de ese sistema de garantías que viene a colaborar y a completar y eso se hace, digamos, con fechas, con tiempos, con posibilidades de poner medios materiales, es decir, diseña una auténtica política pública en relación a lo que nos está pidiendo el Consejo de Europa en este caso. Ara que feia al·lusió a la col·laboració amb jutges i magistrats, senyora Carme Gil, vostè sí, és una militant, però com podem fer, no? Com podem augmentar aquesta quantitat de jutges, de magistrats, de fiscals, d'operadors jurídics que en definitiva s'ho creguin i també doncs, sumin en aquesta estratègia i sobretot pensin, no? en que la justícia restaurativa no és una justícia de segona. Bé, aquest és el repte i aquest és precisament un dels esculls que hem tingut fins ara, no? Clar, el problema és que hem mirat la justícia restaurativa primer posant-li una etiqueta molt concreta de mediació penal. I jo crec que això ha suposat un fre. Un fre, des de l'algú, per víctimes, perquè moltes d'elles no s'han sentit interpel·lades quan algú els hi ofereix un procés de mediació. I per altra banda, també pels jutges, i magistrats, fiscals, no? I per descomptat per l'advocacia. No? Exactament això què és i què em proporcionarà i quin avantatge tindré jo i sobretot quin efecte té el procés. No? Jo crec que aquest ha estat i és un dels principals esculls que hem de superar. Jo l'altre dia en el curs que ara estem fent de justícia restaurativa per jutges, per fiscals, hem repetit que la justícia restaurativa és una porta que hem d'obrir al ciutadà. I és una porta que s'ha d'obrir a tots els ciutadans i dir-li aquí està la porta del jutjat, però aquí tens una porta on tu pots entrar i tindràs un espai d'escolta, un espai de poder manifestar les teves emocions i jo insisteixo, crec que garantirem que tot ciutadà conegui i pugui optar per un procés restauratiu quan garantim que el ciutadà rep la informació deguda. I crec que el repte està des del principi, des del moment que ens posa una denúncia, li hem d'explicar al ciutadà què és el procés penal i què pot fer i, sobretot, què no pot fer. Què no aconseguirà amb un procés penal? Perquè potser el que necessita, el que busca, no té res a veure amb un procés penal. I no estic dient amb això que la gent deixi de denunciar, tot i que no ens aniria malament, en alguns casos, que no es posessin tantes denúncies. Però realment el que busca la gent quan trobes, no, és amb els delictes lleus, busca la gent realment una resposta judicial o busca un espai on t'ha explicat tots els problemes que té amb el seu veí, un espai que no és en cap cas l'espai judicial. I per part de jutges i jutgesses, jo el problema és que estic veient en moltes ocasions una vinculació absoluta de la justícia restaurativa amb el procés penal. És a dir, només contemplar la justícia restaurativa com un camí per a una conformitat. Reconec que és tentador, perquè estalviem, no? Ara vinc d'un jurat que jo vaig derivar a justícia restaurativa i aquí los presentes del servei se sienten aludidos que no veu aconseguir, oi? Facilitar aquell espai
no sé per què, va arribar la no viabilitat i hem hagut de celebrar, estem celebrant un judici amb jurat per una violació de domicili i unes lesions. Bé, realment, quan escoltaves ahir no, la declaració d'un, la declaració de l'altre, quin sentit té tot aquest aparell caríssim en marxa per una qüestió tan puntual que, a fi de comptes, té molt a veure amb la relació entre dues persones i el conflicte de base que hi ha. Llavors, et planteges moltes vegades quin sentit té la feina que fem en els tribunals. No? Les preguntes que es feien aquí als companys del Servei de Justícia Restaurativa en què han parlat. No? Què fem els jutges i per què servim? No? I jo crec que la gent no sap el que fem els jutges i, sobretot, no ho entén. Però sobretot posa unes expectatives a la justícia que en cap cas podem satisfer. I per això sempre dic, obrim una porta, que és la justícia restaurativa. Obrim-la. Però no buscant una conformitat perquè així tinguem menys judicis. No buscant buidar els jutjats. Aquest no pot ser el camí. No ho és de la mediació en altres àmbits i no pot ser-ho de la justícia restaurativa. El camí és, com deia l'Eduardo, dret de la ciutadania. Un dret a un espai, a una justícia diferent on pugui ser escoltada, pugui ser atesa les seves necessitats i el ciutadà participi també, potser, amb la decisió que s'hagi d'adoptar. No? Hem de canviar coses. Necessitem una regulació legal, un marc legal, estem lluitant. Des de la Conselleria, des de GEME, des de Navarra, hem estat lluitant per una regulació dintre d'aquella llei del segle XVIII que deies, no? XIX, perdó, com hace tanto ya. Encara la tenim i entre los parches, digo, bueno, pues póngale uno más, al menos un parche más, ¿verdad? Ya que no tenemos nueva ley, almenys una regulació, perquè crec que això donaria també més seguretat als jutges i als fiscals, no? Més seguretat. Ara, per exemple, que sí que durant la legislatura en la que tu vas ser conseller de Justícia, sí que un dels projectes, no, que vau tirar endavant va ser aquesta llei de justícia restaurativa pròpia. Això ha permès que hi hagués un canvi en aquest sentit? Sí, jo crec que sí. Claro, si no lo creo yo. Es un cambio grande en tanto en cuanto la ley lo que hace es generar un ámbito simbólico de camino hacia algún sitio, ¿no? Y en el momento en que tú consagras dentro de una administración como la Navarra la justicia restaurativa como algo que legalmente es posible, y no solo posible, sino que articula una serie de derechos que se hacen así, de servicios para la ciudadanía en el ámbito de justicia y dentro de las competencias que tiene Navarra en términos materiales y personales, que como he dicho, a mí me parecen la base de lo que es la justicia, que al final es un servicio público, ahí estás generando un imaginario claro, como se hace en esta estrategia o como se podrá hacer, como avanzaba la consellera, si hay una ley catalana, un imaginario en el cual la ciudadanía ve claramente que la justicia son muchas cosas, pero entre todas esas cosas yo tengo derecho a que me escuchen, tengo derecho a que se articulen una serie de prestaciones públicas para satisfacer mis necesidades. Y en ese sentido yo creo que es importante. Que nosaltres parlem, no? Al llarg de tot el matí, ara també vosaltres en les vostres intervencions, que parlem i posem a la víctima en el centre, no? del debat i també, evidentment, de la justícia restaurativa, i diem de canviar moltes coses, però clar, és que el context, el soroll mediàtic, el context, no? L'auge del punitivisme, clar, fa que sembla una paradoxa, perquè moltes vegades en nom de la víctima el punitivisme té carta blanca i, en el fons, segurament la vostra experiència, no? o vostè, magistrada, que té contacte directe també amb les víctimes de casos més o menys greus, on el punitivisme on situa la víctima? Clar. És evident que quan parles directament amb les víctimes, molt poques que et demanin,
potser en algun moment, al principi, en el moment de digerir, no?, el trauma i tot el que representa en la vida d'una persona, doncs, haver patit un delicte, potser en algun moment sí que hi ha aquest ànim de venjança, de revenja, de càstig. No? Però després sabem, sobretot, que la immensa majoria de víctimes no és això el que demanen. I ho veiem en tots els estudis que es fan a nivell criminològic, que les víctimes el que demanen és, sobretot, ser escoltades. I clar, és que curiosament l'espai judicial és un espai on s'escolta relativament poc i s'escolta només en un sentit. No? I de les víctimes només tenim un desig extractiu de la informació que necessitem per dictar una sentència. I quan s'acaba el judici, la víctima se sent completament frustrada i et diu, és que no m'han deixat parlar, és que no m'han preguntat, és que les preguntes que em feien no tenen res a veure, o és que a sobre m'he sentit jo jutjada. Clar, perquè potser no hem explicat a les víctimes què és un procés penal i quines són les seves regles. I això és fonamental, que les víctimes ho sàpiguen. És l'única manera que elles vagin preparades. El procés restauratiu, entre d'altres coses, parlàveu d'empoderament, però és que és així, que la persona se sent escoltada i pot dir a mi m'agradaria això i jo el que voldria seria allò altre. Quan en un judici li preguntes a la gent vostè vol que se'l condemni en un judici de delicte lleu, què et contesta la immensa majoria de la gent? Jo el que vull és que no ho torni a fer. I què li contestem? És que això no podem fer-ho. Nosaltres no li podem garantir que no ho tornarà a fer. Nosaltres estem aquí només per veure què ha fet i posar un càstig. Clar, diu, ah, pues para eso, pues para eso, o sea, no? I és el que et diuen les víctimes. Jo crec que és important tenir en compte això, tenir en compte què li ofereix el procés penal i què no li pot oferir i quines conseqüències té no donar espais restauratius, no donar la possibilitat a la víctima a aquest espai amb uns professionals que estan hiperformats. I quan més greu és el delicte, més necessitats tenen les víctimes, més necessitats s'han de cobrir des d'aquests espais restauratius. És així. Justament, de fet, aquesta és una de les qüestions que també plantejaven les companyes en la primera taula. No? Al final, no pensar que la justícia restaurativa no només és per delictes doncs, menors, el repte és el contrari, és que la justícia restaurativa sigui una opció, un acompanyament, una solució al trauma, no?, per tot tipus de delictes, delictes greus, i fins i tot, no sé si m'atreviria a dir que com a professionals és millor no posar límits a quins tipus de delictes sí que podem tractar o abordar amb justícia restaurativa i quins no, en el sentit que si la víctima considera que això li funciona, sigui quin sigui el delicte, potser l'hem d'escoltar. Nosaltres reivindiquem des de GEMME que no hi ha d'haver una limitació, i menys com la que hi ha en matèries com violència de gènere o violència sexual. Són delictes que són greus, però és que li estem dient a la víctima que no té dret a ser escoltada. Això és el que li estem dient quan li diu no pots anar. I és veritat que el legislador parla només de mediació i per tant jo quan parlo de justícia restaurativa no parlo de mediació. I jo ho tinc clar, però és veritat que ha sigut un fre i que ho posi la llei ha suposat un fre important. Per què les víctimes de violència sexual tenen menys drets que les altres? Per què? O sigui, no hi ha una explicació que no sigui el punitivisme i sobretot el paternalisme de l'Estat en un tracte a les víctimes. És a dir, jo et dic el que tu has de fer i no et preocupis que jo m'encarrego de tu. Però com m'encarrego de tu? Només en procés penal, només en un espai que a més en violència sexual sabem que és terriblement victimitzador. Perquè si es qüestiona com s'ha comportat, com s'ha vestit, com els horaris, la forma de vida de la víctima, si en algun delicte es qüestiona, és amb els delictes sexuals. I que precisament en aquests espais diguis no. Per què? Perquè no deixem parlar a la víctima i li preguntem què és el que ella vol. I reitero, nosaltres, i jo a l'audiència, a la meva secció, nosaltres, quan derivem al Servei de Justícia Restaurativa, només citem l'article 15, i ho fem en tots els delictes, en tots els delictes, només dient que es notifiqui a la víctima el Servei de Justícia Restaurativa
conforme a l'article 15 de l'Estatut de la Víctima. I ja està. Obrim una porta i és la víctima qui voluntàriament decideix si entra o no entra. I com que sabem que en qualsevol cas el servei està format per uns professionals excel·lents que en cap cas victimitzaran, tota la tranquil·litat. Però des de la defensa de dir qui ha d'escollir no sóc jo com a jutge, qui ha d'escollir és la víctima. Eduardo, no sé si vols afegir alguna qüestió en aquesta línia i també en la mirada posada, no, quan parlem d'universalització en accedir, no, en que sigui accessible per tots els ciutadans, però a més també doncs, en tot tipus de delictes, si així la víctima ho considera. No sé quina és la teva lectura sobre aquesta qüestió. Claro, hay una parte que tiene que ver con la equidad. Es decir, si nosotros únicamente generamos proyectos excepcionales o proyectos piloto o proyectos en algún sitio, lo único que estamos diciendo es, oiga, si usted tiene la suerte de vivir en tal sitio y da con no sé qué juez que le parece bien y con tal profesional y resulta que entonces, a lo mejor, claro, esto desde la perspectiva de una política pública no está bien, ya está. Es que llevamos mucho tiempo así. Entonces, lo que no podemos es seguir así. Es decir, máxime cuando los marcos internacionales nos están hablando ya de la justicia restaurativa como un paradigma aceptable, reconocido, estudiado, con efectos claros, etc. ¿No? ¿Que no es para todo el mundo? ¿Que no es para todo el mundo en todo momento? Claro, esos son límites, lo podemos aceptar. Ahora, ¿por qué nos tenemos que poner otro tipo de límites que no sean los propios de lo que estamos haciendo, de las reglas del arte, de los prácticos de la justicia restaurativa, ¿no? Ahí puede haber todo tipo de debates y yo podría entrar a decir muchas cosas, ¿no? Pero creo que es un error abrazar el punitivismo en determinados delitos porque vuelve a colocar, y en este caso desde una perspectiva de género, a las mujeres como elementos extraños a la justicia a las que una vez más se les impide la escucha. Como si esto fuera algo que tuviéramos que arreglar a pesar de... O sea, me venía a la cabeza mientras hablaba Karma el mito de Lucrecia, ¿no? Esto es un problema de honor familiar y mientras tanto yo me suicido para que la cosa no venga conmigo. No sea que a mí me encalomen algo, ¿no? Pero esto que lo arreglen Tarquinio y el otro, ¿no? Que son los que... Que esto es una cuestión de Estado. Hombre, ya está bien. Quiero decir, creo que una parte del empoderamiento tiene que ir por ahí, desde un punto de vista de mirada de género, que es transversal a toda la estrategia y tal, tendríamos que también enfocar políticas públicas sobre ese tema. El debate está abierto, desde luego. Yo no soy quien para cerrarlo del todo, pero yo creo que ahí coincido con Karma y mi posición podría ser esta. Al final, l'exercici que hem fet durant aquest any i mig l'equip del departament, en col·laboració també doncs, amb els tècnics, també amb els magistrats i amb els operadors jurídics que també creuen en això, també simbolitza una manera, no, d'entendre la justícia diferent. No? És, o sigui, com incardina també, no, la justícia catalana, no? Com l'incardinem en aquest model de justícia del segle XXI. No? Cap on anem des del punt de vista més, si voleu, filosòfic, eh? però una societat més democràtica, ja ha sortit una mica, eh? Més equitativa, no? Ha d'anar cap aquí. I així estan a Europa, els estàndards internacionals, aquells països on nosaltres ens volem emmirallar, estan aquí també? Sens dubte. Està clar que el model de procés penal que tenim, basat exclusivament en el punitivisme, té unes clares limitacions. I unes clares limitacions, ja no parlem d'abandonament absolut de les víctimes que ha tingut històricament, sinó sobretot d'efectes. Quins efectes té aquest model en canvis socials? Jo sempre dic que quan em poso a jutjar uns fets, a banda d'aplicar la llei, perquè ho de fer justícia està complicat, no? amb algunes lleis, però a banda d'aplicar la llei, clar, el meu objectiu hauria de ser que aquella persona que ha comès el delicte no torni a delinquir.
i que es reintegri, es resocialitzi i, per tant, entraran o no a la presó, però que la meva resposta en una sentència aconsegueixi que hi hagi menys delictes. Jo crec que no cal preguntar gaire, no? Podríem estar tots d'acord que el model de procés penal no serveix per aquest objectiu. Per tant, necessitem altres metodologies, altres coses. I posar el centre en la víctima, jo crec que ens aporta també aquesta consciència de que el procés penal no arriba a satisfer ni a la víctima, ni a reparar el dany ocasionat pel delicte, ni a curar les ferides que s'obren i els efectes que produeix en el col·lectiu del propi victimari, en el col·lectiu de la víctima. O sigui, tot això és el que cal treballar. I d'aquesta manera jo crec que la ciutadania també confiaria molt més en la justícia, de dir, vale, és que ja, a banda de li ha passat el que li té que passar, però a banda, oita, no? Estic bé i em va passar jo, però ho he pogut deixar enrere gràcies a un equip de gent que ha treballat al meu costat, a l'equip de justícia restaurativa. Ostres, aquest seria l'objectiu, no? Aquest canvi de mirada cap a la resposta davant del delicte. Doncs anem cap als professionals. Posem la mirada en aquest cas a Tarragona i Terres de l'Ebre, un equip que ja funciona també des de fa temps, que ara doncs, s'ha vist reforçat també amb aquest repte, no, de fer aquest pilot per veure si és possible o com podem universalitzar el servei. Silvina, com us plantegeu, ets la coordinadora del programa, com et planteges doncs, aquest aterratge, no, aquest repte, amb quines prioritats? Bueno, com ens plantegem? Perquè al final és el que ha dit ja la consellera de la directora, no? Som un equip que fa 25 anys que estem aquí pol·lulant per territori. Per la realitat, no? Perquè és aquí on baixem, és que encara avui, dia d'avui la justícia restaurativa no és coneguda. No? I una mica, com deia Magistrada, com deia l'Eduardo, moltes vegades no és un tema només de la política pública, que no la tenim encara, gràcies directora, i el departament i la fundació estem lluitant per això, però moltes vegades és un tema d'interès també. No? Podríem fer un estudi ara aquí amb els magistrats que som. Quants d'ells s'han llegit el protocol de derivació del programa de justícia restaurativa? Quantes pàgines té aquest protocol, per exemple? I ens sorprendríem, no? No com una crítica destructiva, no? En aquest sentit. Per això és un esforç de, en aquests moments, no? 34 veus que estan aquí presents en aquests moments, que hem lluitat per ser un servei professional de justícia restaurativa, no? Per què? Perquè moltes vegades, des del propi òrgan judicial, la resposta en el dia a dia és qui sou. Per una cosa tan senzilla com poder accedir a les dades de víctimes i victimaris, per exemple. Tenir accés a un procés judicial, perquè no som ningú. I aquesta és una realitat 25 anys després. I és molt dur en el dia a dia, no? Perquè sembla que 25 anys no sigui gaire cosa. És veritat, som nous, però alguna cosa és, no? Com ens plantegem aquí el repte d'assumir una extensió de la família que fa 25 anys està treballant en país i fer país? Una mica com deia el Dardi, com deia la magistrada de Carme, no? És necessària aquesta inversió en la política pública, en un servei eficient, en donar professionalitat al servei. Som servei i hem de treballar junt als òrgans judicials, no estar desperdigats. Hem de tenir coneixement de territori. I els professionals han de ser professionals de justícia restaurativa, formats en justícia restaurativa. No? Això no és un canvi de jaqueta que ara faig això i després faig l'altre. I això crec que és molt important, invertir en aquesta formació també. Un dels reptes, no, que parlàvem sobre la universalitat de la justícia restaurativa passaria, per molts que hi hem parlat, no, arribar a totes les víctimes, victimaris i comunitat. Clar, com fem això i com fem campanyes i estratègies de difusió per arribar quan actualment a que ens trobem als jutjats? Què passa quan denuncia una víctima? Comencem per aquí, que ens trobem cada dia. Li donen 5, 6 fulls, 7 fulls, li donen. Qui els explica els drets que tenen? Qui els explica el que els estan donant? I ara pensem, dintre d'aquests 7 fulls,
on està a l'article 15 de l'Estatut de la Víctima, on la víctima té el dret a estar informada de l'existència del programa de justícia restaurativa, com es fa els processos de justícia restaurativa, que n'hi ha un programa de justícia restaurativa al país, al territori, i què significa un procés de justícia restaurativa. Perquè la nostra funció, abans de començar a parlar de justícia restaurativa, és desmistificar a víctima i victimari que es troballant dintre de la sala de sossenyoria. I aquí estem. Aquest és el repte, no? Com podem fer polítiques de difusió i estratègia de difusió per arribar a tothom, víctima i victimari, perquè si és veritat posem en valor a la víctima i centralitzem les necessitats de la víctima, l'escolta de la víctima, però el programa de justícia restaurativa atén per igual víctima, victimari, totes aquelles persones que la justícia tradicional no pot atendre, perquè on queden les altres veus de les víctimes quan parlem, per exemple, de victimologia greu i no tenim una víctima directa, per exemple, no? A l'impacte, al dany d'aquell delicte, allò està allà després de 5, 8 anys, 9 anys, 10 anys i ningú s'ha preocupat per aquesta persona que també és víctima d'aquell delicte, no? Les conseqüències, la no resposta de la justícia tradicional. I aquí és on apostem, no? Per estar a prop. I d'on ve també una de les parts més importants? Evidentment que els agents judicials, els òrgans judicials, puguin també explicar quina és la seva funció, puguin saber què és justícia restaurativa, no encasellar justícia restaurativa en mediació, no encasellar justícia restaurativa només pel delicte lleu o el típic cas de veïns que tenim aquí al sac del cul del jutjat, no sabem què fer amb ells, i llavors, ah, és veritat, justícia restaurativa, no? I cap allà que va. No. Justícia restaurativa, en aquests moments, el programa de justícia restaurativa treballa en totes les fases del procediment judicial. Els jutges han de perdre a la por en derivar, per exemple, en fase de diligències prèvies. Ens estem trobant moltes víctimes que estan demanant, per exemple, en casos d'agressió sexual, on la víctima vol conèixer què significa això de la justícia restaurativa i per uns estàndards, jo diria, molt de criteris primaris, no? O un criteri intuïtiu, ens diuen que no. O començar a treballar processos de victimologia greu i també per aquests mateixos criteris, no? de la justícia tradicional, d'aquesta defensa patriarcal de la víctima, ens paralitzen els processos i que tornin als jutjats. I crec que aquí estaria la part de aquest projecte que tenim ara del pilot, que és apostar també per la formació i refrescar aquesta formació en els òrgans judicials, els agents judicials, altres operadors jurídics i també els mateixos tècnics de justícia restaurativa que necessitem, tot i que ja ho fem, més ajuda per aquesta formació contínua i aquesta creativitat que té aquest equip, perquè si no, no estaríem aquí aquests 25 anys. Digues. Sí, sí. El fil del que has dit i que és important, doncs, pels jutges, pels fiscals que estan aquí acompanyant-nos avui, crec que és important, he dit, no, justícia restaurativa no és mediació, però justícia restaurativa tampoc és confrontació i trobada amb el victimari. Vull dir, la pràctica restaurativa s'adapta absolutament a la voluntat i necessitat de la víctima, no? I més amb els tècnics que tenim en aquest servei, on això està absolutament garantit. Per tant, quan des del jutjat es diu no, que no vaya a justícia restaurativa, abans hauríem de fer la pregunta, ¿sabes de lo que estás hablando? Perquè hi ha molta, jo crec, desinformació o manca d'informació entre els propis juristes, de dir, perquè ens passa també amb els advocats, ui, no vayas allí, no? Sabeu el que és i què és el que està oferint, no? I no pensem, no, és que van a fer que se sienten allí los dos juntos a confrontar, no, és que no és eso, és que no és això, ¿vale? Per tant, aquesta porta és un espai d'escolta a la víctima, individualitzat a la víctima, d'acord? I un espai d'escolta al victimari. I si l'evolució fa que sigui necessari la trobada, es fa. I si no, no es fa. I això s'ha d'explicar als professionals de la justícia. Perquè si no, podem caure en el no, que no vayan, perquè allí, d'acord?
Vull dir, com que els espais són confidencials, vull entendre que és per això, no? Que com que són confidencials no sabem el que passa dintre, però a mi jo crec que diguem, la tranquil·litat més gran que pot tenir un fiscal o un jutge o jutgessa quan deriva el Servei de Justícia Restaurativa és que forma part del Departament de Justícia. És que això no és derivar a unos que passaven per allí, no? O a unos convallars o, no? O per flautes, no? Com es deia? No? No. No, no, perdó, per al·lusiones, no. Que jo fui convallar també. Igual de aquellos polvos, estos lodos, no? Y tu perro flauta, ya me parecía. Entonces, no insistim en això perquè no... No, no, no. Però crec que és important que la Fiscalia, que la Judicatura, que l'Advocacia entengui perfectament què és un procés restauratiu. Per això, des de GEM hem fet tant esforç, no, de comunicar, de, no, amb el Cinefòrum, no, properament farem un congrés de pràctiques restauratives a Barcelona el 19 i 20 amb el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, precisament per aconseguir aquesta difusió i que la gent entengui el que és el procés restauratiu i sobretot que no el rebutgi sense saber el que és, no? Ara et passo la paraula, però per exemple, seria també oportú que les universitats, els estudiants de dret, ja tinguessin també formació i es fessin seminaris, perquè probablement els estudiants de dret després seran els futurs jutges, magistrats, i que per tant aquí també hi hauria, si tenim, em sembla que també hi havia algú de les facultats de dret per aquí que ens acompanyava, potser... Perquè estem formats en processos adversariales i, per tant, sempre l'altre, l'enemigo, l'adversari, ganar, perder... I llavors això és un canvi de cultura el que estem defensant també en l'àmbit penal, i si no donem aquesta formació a les escoles judicials, als centres d'estudis jurídics, a les facultats, no? No, vull dir, no canviarem. No? No sé com estan en aquests primers mesos també amb aquest repte, segurament sí. Les relacions amb els jutges, amb els magistrats que treballen a Tarragona, a Terres de l'Ebre i amb tots els operadors jurídics, a banda, evidentment, d'enfortir els equips i de treballar internament. Una mica unit, no, aquesta part de les estratègies de difusió, perquè no és només arribar a víctimes i victimaris i societat en general, és arribar als agents de la casa, que és on estem també. Com deia la magistrada, la Carmen, abans, bueno, com ja és o perros falta, nosaltres som els friquis de la justícia, no? I és així. No? Clar, aquest, no per un sentit crític del tema, però també el demostrar l'interès. No? Quan tu fas i va una directora general i tenim a la consellera i tenim el departament i tenim la nostra directora, la nostra cap d'àrea, i veus que la voluntat també d'escolta és molt petita, on estem? No? També marca un inici d'un pilot, marca l'inici de l'interès, no ja del territori, del país, de fer això, perquè 25 anys, és el que us he dit, sembla que no siguin res i n'hi ha molta feina. N'hi ha que obrir. Ara podem dir que la gent s'està una mica més consciencialitzada, per almenys per veure què és això que s'està fent, no? Què estan fent aquests friquis? De què va, no? Aquest projecte pilot que aquí estan incorporant, no tant per lo que li sona la justícia restaurativa, però hem incorporat 17 persones de territori. Val, benvingut sigui, no? Però hem d'avançar una miqueta més allà, i aquesta voluntat de qui al final són els nostres derivadors primer, perquè si no podem accedir ni a víctimes ni a victimaris, ni podem implicar la comunitat, ha d'haver aquest interès real, no? I aquest interès real no ho fa només a l'equip. Per moltes ganes i per molt un equip que tenim, un equip collonut, creatiu, necessitem ajuda en aquest sentit, i l'ajuda ve d'aquests inicis, no? Dels òrgans judicials i dels agents judicials. Sí que n'hi ha més interès, curiosament, a aquesta segona part del pilot, perquè intervindrem també, tindrem protocols amb oficines d'atenció a la víctima, mesures penals alternatives, portar aquesta mirada de la víctima a mesures penals alternatives, la mirada a medi obert a centres penitenciaris, però clar, des dels equips també aquest sentiment de doncs llavors si el jutge tal, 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 tal no ha vingut, quin sentit té, no?
Clar, on estem? Dona intranquil·litat cap al programa. Dona intranquil·litat cap als tècnics. Com volem explicar drets si nosaltres som els primers que no podem entrar dintre d'aquest circuit jurídic, no? I al final el que estem intentant és caminar cap a aquest concepte de la justícia, al final, ha de ser un binomi. Justícia ha de ser binomi entre restaurativa i retributiva. És cap aquí que va la universalització i la implementació d'aquest pilot. Com arribem aquí, no? Un dels reptes de la universalització, i també amb el que deia la magistrada, la Carmen, de no només la formació dels alumnes del dret, dels magistrats, però també dels professionals de justícia restaurativa. Un dels reptes que ens ha suposat a nosaltres va ser trobar professionals formats i en pràctica en justícia restaurativa, perquè al país, a Catalunya, en aquests moments es compten amb una mà les universitats que tenen formació en victimologia i justícia restaurativa i no tenim aquesta eina. S'ha de posar el focus aquí si parlem d'universalitat de justícia restaurativa. I després, el que us comentava abans, hem de ser professionals, no hem de fer qualsevol cosa i justícia restaurativa. I ara desmistificaré també un dels mites, que és que tothom pot fer processos restauratius. No, el procés restauratiu no pot ser voluntari, ha de ser professional. Les pràctiques i els professionals que formem alumnes en pràctiques hem d'estar reconeguts, hem d'alliberar-nos de càrrega, han d'estar pagades, han d'estar per lo menys visibilitzat aquest treball, perquè si no, quins professionals estem creant de cara al futur? I el pilot de Tarragona ha començat no amb aquest repte del tema de la formació, per això hem muntat 5 dies de formació exclusiva i pràctica en justícia restaurativa amb el que suposa també. No sé si voleu afegir alguna cosa més. També ara passarem el torn de paraula, crec que tenim un micro de mà per aquí, passarem el torn de paraula a tots els que vulgueu doncs, adreçar alguna qüestió als ponents, però no sé si voldríeu afegir algun matís més. Tot això, no? El tema de la difusió, el tema d'arribar a operadors jurídics, víctimes, victimaris, comunitat, passa també per apostar per la recerca. Val? Jo crec que la recerca universitària científica, ben feta, amb un matriz també professional, ajudaria també a entendre als magistrats, els primers, què passa dintre dels processos de justícia restaurativa, que és veritat, són confidencials, però n'hi ha eines per posar en valor la feina que fem i respectar víctimes, victimaris i participants. Llavors, abans es parlava a la primera taula, no?, del valor afegit a la justícia restaurativa. Si no recollim dades, si no fem recerca, si no transformem també aquesta recerca, que no quedi allà des d'una institució, no marques la universitat només, i no la transformem en continguts, no sé, multimèdia, en continguts visuals que puguin arribar i es puc fer entendre què passa dintre un procés de justícia restaurativa a la societat en general, però que siguin bastant visuals, ens perdríem i et perdem molta de la informació i del coneixement que genera l'equip de justícia restaurativa que tenim present a la sala. Crec que és important, des de la praxis, anar recollint la feina que fem cada dia i donar-li forma. Donar-li una forma professional, científica, rigorosa, i a partir d'aquí generar aquestes propostes de difusió. Nosaltres hem fet un petit cop aquest repte, no?, que va ser recollir la praxis de la justícia restaurativa, i vam compondre aquest llibre de la praxis de la justícia restaurativa perquè creiem que el coneixement no és només el coneixement universitari, sinó que des de la praxis és més visual. I s'hauria d'invertir també aquí, no? La consellera abans ha parlat amb algun tècnic allà, per què no crear des del programa de justícia restaurativa amb l'interès general un observatori en català en justícia restaurativa, per exemple, no? I ara pensareu que m'he fumat alguna cosa. No, no m'he fumat res, no? Però si parlem d'una universalització, hi ha observatoris a tot arreu, de tot, especialitzats, professionals. Per què no comptar amb aquest pilot, amb aquesta avantguarda que és la justícia restaurativa, i ara estem de moda, no perdem, perquè la difusió ha de ser contínua com i preservaran com nosaltres, que durarem 25 anys més segurament. Molt bé. Jo volia afegir, crec que un dels reptes més importants, i com que no he pogut estar a la primera taula, no sé quin tractament, no, és en el tema de l'execució. Estem parlant que evidentment les víctimes han de rebre aquesta atenció i aquesta informació des del primer moment,
però sí que és veritat que hauríem de treballar molt i sé que és un dels objectius també incorporar-ho dintre del compliment de la pena. No? O sigui, la intervenció amb la persona responsable del delicte, amb aquesta mirada, amb aquest paradigma restauratiu que permeti un treball diferenciat, no? I que també donar-ho a conèixer a fiscals de vigilància penitenciària, a jutges i jutgesses de vigilància penitenciària, que sàpiguen el que és, no? I que promoguin, no? I que facilitin això, no? Però sabem que és un desconeixement total el que hi ha d'aquesta matèria en aquests àmbits i que crec que és important, no? L'Estela està oberta també a molts centres penitenciaris d'Espanya i crec que aquí, jo crec que amb aquest increment i amb aquesta aposta de política pública, jo crec que pot ser una realitat en un futur immediat, no? Perquè crec que és una de les claus per garantir que realment el compliment de la pena tingui un efecte diferent al que tots sabem que té només estrictament amb la privació de llibertat. Els compromisos i acords que surten del procés de justícia restaurativa, perquè és veritat que el procés és voluntari, però el compliment de la feina que víctima i victimari fan allà dintre no hauria de ser voluntària. Hauríem de tenir ressignificació en aquests compromisos, acords, plans d'accions que també ho fem per arribar a la reparació total de la víctima i això en aquests moments, si no tenim la sort de tenir una magistrada que ens recolza, és voluntari. I aquí és on entra també el benefici de la llei, però també com repte que la llei no ens deixi de fora a les persones que a la pràctica fem aquesta necessitat de llei. Obrim torn de paraules i els demanaré que es presentin, si no els sap greu, perquè tenim una audiència doncs, molt nodrida i de diferents àmbits i així també ens ajudarà doncs, a saber doncs, qui ens acompanya avui. Bon dia, buenos días. Soy Laia Costa. Parlaré en català o en castellà perquè m'entengui també com vulgueu el company. Vinc del Departament de No Discriminació de l'Ajuntament de Barcelona i jo volia agrair uns ponents com els que avui hi ha, no? Des d'aquesta perspectiva de gènere i no punitivista, és un goig escoltar-vos. Jo volia fer una reflexió, soy consciente que estamos en el sistema judicial, però una reflexió de desjudicialitzar el concepte justícia. ¿Qué quiero decir? Que hay algo previo que son los ilícitos, son las conductas que no llegan a ser ilícitos penales, ¿no? A Cataluña tenim una llei d'igualtat de tracte i no discriminació, que ha sido muy potente, muy pionera, pero desafortunadament encara no hi ha un reglament. I a mi el que m'agradaria fer és una reflexió, no, de que la justícia restaurativa ha de ser prèvia també inclús a arribar al sistema judicial. No? I ja que teniu tanta expertise, crec que seria molt interessant que les polítiques públiques, en les ordenances de convivència, futures ordenances que hauran d'igualtat de tracte o no discriminació, que ja es preveu aquesta llei 19-20, no? Que no només estigui la mediació, perquè evidentment mediació no només és una de les eines que pot tindre la justícia restaurativa, però molts cops enyoro, echo de menos, quan se habla, no, d'este justícia restaurativa universalitzar, també és esto para mí, no? I seria una de les formes de no llegar a col·lapsar tanto el sistema judicial. És com una reflexió, perquè crec que jo soy abogada y que tenemos que tener un pasito incluso previo, educación, cossos policials, l'obligatorietat que hi hagin tècnics i tècniques especialitzats en resolució, gestió de conflictes dentro de les administracions públiques. Así que, una reflexió, muchas gracias. Has tocado tantos palos que podría estar aquí. No, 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 es que es interesantísimo, claro, cuando decimos que la justicia emana del pueblo, ¿qué queremos decir? Hay una parte que podemos decir que, bueno, pues tenemos que responsabilizarnos, aunque sea de la convivencia, ¿no? En términos generales, tú has hablado de desjudicializar y tal. Yo diría que hay que restaurar la convivencia, ¿no? En términos generales, y utilizar en un momento o en otro las herramientas que podamos tener para la resolución de conflictos, ¿no? De una forma integrada o integral, ¿no? Y aplicar posiblemente esa perspectiva restaurativa en todo, ¿no? Nosotros
lo hicimos en otras leyes, ¿no? Por ejemplo, racismo y xenofobia, hay una ley foral y establece específicamente soluciones restaurativas en determinados aspectos, y también lo hicimos en una ley que es la de abusos sexuales en el ámbito de la Iglesia Católica. Y eso me lleva a otra reflexión. También tenemos espacios donde la justicia entendida como sistema penal, proceso penal tradicional, no llega. Y este es uno, pero podemos también hablar, y antes lo hablaba con Alfonso un poco, de qué perspectiva restaurativa podemos construir en relación con la memoria y la memoria de la convivencia, ¿no? En situaciones donde hay prescripción, donde realmente tenemos un debate público sobre qué hacer con aquello que nos han legado, ¿no? Bueno, pues a lo mejor también se puede plantear una perspectiva restaurativa. Yo creo que aquí hay un espacio de creación enorme y que creo que si respetamos todo lo que existe en términos de derechos y garantías que tienen que estar, pero además permitimos que haya un ámbito comunitario, podemos avanzar hacia una cultura, digamos, de convivencia, llámalo restaurativa, ponle el nombre que quieras, ¿no? Que funcione de otra forma. Teniendo en cuenta además que todos y todas sabemos que lo que se denuncia no es lo que existe, ¿no? Sí, jo volia afegir que hi ha moltes iniciatives a nivell i que són realitat en molts municipis on ja hi ha pràctiques restauratives instaurades a nivell doncs això, no? D'ordenances municipals o resposta a alguns comportaments incívics, on ja s'ha materialitzat. No? Veig que aixeca la mà Javier, seguro per al·lusiones, però ja són una realitat. El camí està obert en alguns llocs. No? Jo crec que el repte és que tothom s'apunti, no? en aquest carro. Que en aquesta política pública, no, no només. No? Jo ho deia l'altre dia a la sindicatura de Greuges, vull dir, hi ha molts camins que ja estan oberts i que ja estan caminats i que ja s'ha après de l'experiència, i hi ha molta conflictivitat social que es pot intervenir des d'aquests àmbits. No? I són una realitat i cal que els que no ho han fet encara s'hi sumin. No? I per descomptat, amb el tema d'igualtat i no discriminació, és un dels àmbits on més necessitats hi ha d'això, perquè és on la resposta penal és absolutament insuficient. Insuficient. Restaurativa, treballem amb el principi sempre i l'enfocament de l'ètica, del gènere, del territori, de la comunitat on estem inserits i les seves circumstàncies, amb la qual si donem l'espai a això, que seria d'un procés de justícia restaurativa? Bueno, Javier Willem, per al·lusions, parlaré, soc el director del màster de mediació de la Universitat Pompeu Fabra. Fa 3 anys que estem fent una investigació, una càtedra d'investigació amb la Diputació de Barcelona sobre les pràctiques restauratives que es donen dins del món local. I ens hem trobat realment un ventall molt interessant i molt important d'aplicació de la perspectiva restaurativa i des de les pràctiques restauratives en el voltant del 34% dels municipis que dins de la província de Barcelona tenen serveis públics de mediació i convivència. Això té a veure amb una política pública sostinguda en el temps. Estem parlant des de més de 20 anys en el que hi ha una aposta política que implica diners, implica recursos, implica continuïtat, implica lideratge i una sèrie de qüestions que crec que fan la diferència entre que hi hagi proves pilots o situacions puntuals que comencen i acaben i generen molta frustració, sobretot en els professionals, o que la ciutadania pugui entendre i conèixer i participar i aprofitar de professionals que estan acostumats, que estan preparats i que tenen un espai per poder escoltar, per poder parlar i per promoure espais de convivència. Jo entenc quan vosaltres diferencieu el tema de la mediació per al tema de les prohibicions i tal, però jo crec que si entenem bé el que és la cultura de la mediació, que té a veure amb la cultura de la convivència, tots podem entendre i podem coincidir
que la única forma de poder conviure amb altres és, bueno, entenent i justament provar conviure amb persones que pensen diferent a mi i que no passa res, que això és el repte de la democràcia per mi, i que ens queda molt camí, però m'agradaria que, així com la Diputació de Barcelona té una política pública sostinguda en el temps amb un pressupost molt important de diners, de més de 20 anys, m'agradaria també que la Generalitat algun dia pogués sumar-se en aquest tipus d'iniciatives i que siguin sostingudes i amb recursos, perquè els professionals treballem també amb recursos i els necessitem per poder treballar, perquè el voluntarisme s'acaba molt aviat. Sí, o sigui que, bueno, moltes gràcies i també molt orgullós per tots els mediadors i mediadores que han participat durant tota la jornada d'avui. Jo sóc Belén de la Càmera, treballo al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Justícia Juvenil. En primer lloc, volia fer un reconeixement a l'equip de Justícia Restaurativa d'Adults, feu enveja. Però també volia posar damunt de la taula que em fa una mica de, no sé com explicar-ho, però de pena, perquè no veig una aposta de futur de la justícia restaurativa a la jurisdicció de menors, que està quedant, crec, en un segon nivell i que necessitem també una mica d'empenta i d'aposta perquè hi ha molt a fer. És la sensació que tinc és com si s'estigués funcionalitzant en el sentit negatiu, no? Jo em sento molt, molt orgullosa de ser una servidora pública, però en el sentit pejoratiu que té. Ah, i un altre tema que també crec que és important posar damunt de la taula és quina aposta hi ha per la prevenció i per l'àmbit comunitari, perquè dintre de la justícia restaurativa, si parlem de victimaris, de víctimes i de comunitat, hi ha molt terreny a desenvolupar per incorporar la comunitat als processos de justícia restaurativa. Intervenció que feia i la primera valoració o comentari que feia, avui parlem de justícia restaurativa i la voluntat del departament en qualsevol cas, i segurament si m'equivoco doncs ja em corregiran les responsables, però no és diferenciar ni posar més en valor la justícia de menors o la jurisdicció d'adults, sinó tot el contrari. De fet, també nosaltres som conscients des que arribem aquí, perquè les companyes que fa doncs, anys que estan al capdavant dels serveis posen molt èmfasi també en com la feina que es fa amb menors és també la base per poder sostenir i per poder fer créixer la justícia restaurativa en adults. Jo només faig aquest... segurament hi hauria per parlar molta estona, però sí que almenys com a mínim la voluntat ni de l'estratègia ni del departament en termes generals, i segur que després hi hauria molts matisos, és diferenciar o deixar de banda la justícia, el cas de la justícia juvenil, perquè al revés, vull dir, sabem que és important i que a més ens demostren que els casos d'èxit que passen pel circuit de justícia juvenil són casos d'èxit i de reconducció de biografia i que, per tant, en això jo crec que tots els companys i companyes de la direcció estan treballant en aquesta línia. I ara sí que passo la paraula a Eduardo. Quiero decir, desde el punto de vista de la estrategia, a lo mejor la justicia juvenil tiene dos diferencias, ¿no? La primera es que ya está en una ley, es decir, está de alguna manera contenida en una ley, fue el primer paso, ¿no? Quizás los menores como elemento pionero siempre, menos punitivo, más educativo y tal. Y la segunda es que efectivamente, como has señalado, está funcionalizada. Con lo cual, lo tenemos en una ley, lo tenemos funcionalizado, tenemos un servicio público. Otra cosa es que prestemos atención, y eso yo creo que se hace, a cómo mejoramos, digamos, ese tema que básicamente viene por la formación del personal y por cómo se incorpora también ese personal suficiente y formado a ese servicio, ¿no? Aparte de incidir también en los temas de ejecución, que creo que ha comentado Lidia, que es la parte donde no se llega, ¿no? En ese sentido.
Por lo tanto, no es que se le preste menos atención, es que se le presta la atención específica que necesita en el ámbito de una estrategia quizá más global, o por lo menos desde mi perspectiva, ¿no? Pero claro, ahí no puedes hablar de universalización porque la tienes. Otra cosa es que llegues, que no llegues, que mejores, que tal. En justicia de adultos, pues no la tienes, no tienes un marco legal todavía fuera del planteamiento tal, esperemos tenerlo a través de la enmienda, etcétera, ¿no? Bueno, efectivamente yo creo que hay mucho por mejorar, que la apuesta por perfiles concretos dentro del ámbito de justicia juvenil y con función pública es una apuesta muy importante y no es despreciable para tener gente muy formada, y que efectivamente yo creo que a efectos de difusión habría que plantearse, digamos, difundir más los casos de éxito de la justicia juvenil. En relación a apuesta de futuro, yo estoy totalmente de acuerdo, y si yo pusiera algunos ejes sería en la formación continua, en la supervisión, que por cuestiones de contratación de la ley de contratación pública hace unos años que hemos dejado de tenerla, y un poco pues seguir estando al día y mejorando, evidentemente proyectos vamos desarrollando y con muchísima ilusión también, pero sí que lo estaba pensando en una idea de futuro y de no, bueno. Sí, sí, que no m'enteri jo que justícia juvenil queda fora, o sigui... No, jo volia afegir, Valent, perquè vale. Fa molts anys, al final, hem arribat aquí perquè tenim un passat, i per això el tema de les recerques i també de la història de la justícia restaurativa ens uneix. I el bo, i per això estem aquí fa 25 anys, senyors i senyores, és que no som equips competitius, no posem la persona pel damunt de ningú, som equips col·laboradors, sempre hem col·laborat, sempre hem compartit coneixement, que sembla increïble dir això, però cada vegada més no es comparteix coneixement. Hi ha aquesta tendència, el que és meu, i ja t'ho diré quan a mi em doni la gana, i això ha generat també que ens, com professionals, tenim un cas, doncs parlem amb menors, doncs fem aquesta gestió de coneixement, compartim, ens coordinem, què necessites, i sempre ha estat així. No? Crec que aquesta una universalització i l'aposta ara per aquest pilot que unificarà els criteris de la justícia restaurativa en adults arrossega la visibilitat de la justícia restaurativa i de tots els equips que som nosaltres i vosaltres. No crec que sigui una aposta per deixar a banda a cap equip, i més amb la col·laboració i no, el sentit de la cura que tenim entre nosaltres com professionals i l'ajuda que ens tenim, perquè si no, no seríem restauradors. Fem una última qüestió, si algú té, i tanquem, no? No hi ha cap qüestió més? Doncs vinga, doncs escolteu, moltes gràcies a tots tres també per haver participat en aquest espai, a tots els que ens heu volgut acompanyar, a tots els que heu col·laborat a l'estratègia, en la definició de l'estratègia i també la configuració d'aquestes jornades. I ara sempre ho diem, quan parlem de justícia restaurativa, ara us heu de convertir tots també en evangelistes, eh? I en anar fent difusió i anar sumant. Apòstols. Sí, gràcies a tots i a totes i ens veiem aviat, d'acord? Merci.